El comerç de Terrassa arrenca les rebaixes d'hivern. Aquestes promocions normalment s'inicien al gener, però des de fa uns anys alguns comerços les avancen per millorar les vendes prèvies als últims dies de l'any. La veritat és que està tenint molta molt bona acceptació pel públic. Vull dir, notem un increment de ventes, funciona bé i estem contents i esperançadors que les properes setmanes també funcioni igual. Altres establiments mantindran les dates recomanades i faran els seus descomptes a partir de la primera setmana de gener, uns dies que s'afronten amb bones expectatives. I tindrem doncs un 17, 8 i un diumenge dia 9, tres dies que crec que seran, sobretot com sempre, per mi, que és el més important, molt xulos per la ciutat. Crec que seran tres dies d'un cap de setmana llarg amb molta, molta afluència dels carrers. També pels canvis, evidentment. A vegades els Reis també s'equivoquen. La falta d'una regulació de períodes de rebaixes complica la feina del petit comerç. La llei vigent no defineix una temporada per la rebaixa, sinó que és el comerciant qui decideix quan iniciar les promocions segons els seus interessos. Aquesta mesura dificulta la competència entre els propietaris. En qualsevol gremi ha d'haver un ordre. Comença una data, acaba una data, etc. I aquí, com que no hi ha ordre, hi ha un desordre, tot ben gestionat sempre afavoreix. Nosaltres sempre ens dedic, sempre comento el mateix, al final el que volem sempre és tenir molt moviment pels carrers. Si hi ha moviment pels carrers, gràcies al comerç, gràcies a la restauració, la gent ja treu el cap, mira, compra, pregunta. Les rebaixes són una tradició i una època important pel comerç. Des de Terrassa Centre reclamen una legislació que faciliti la regulació del període de rebaixes. Tot i donar suport a aquestes promocions, alguns comerços són partidaris de mantenir un preu raonable tot l'any, cuidar la clientela i fer un bon servei a la ciutat.